El Llanapuma. Hi havia una vegada Paima, un nen que naixent amb les cames creuades caminava amb les mans. Com el seu poble tenia arbres de cautxú, va arribar molta gent amb barbes, canviant objectes i aliments per grans trossos de cautxú. També va arribar Tangoa, un home misteriós que comprant una vella casa de fusta i palla va curar les persones. Ell deia que tenia la seva família en un altre poble i anava a visitar-la sempre. Un dia, quan va marxar, va arribar un gran puma negre, que ells anomenaven Llanapuma. Rugint, va dormir a la gent, que després se la van portar. Ells van parlar amb Tangoa, l'home que guaria, però va dir que no podia fer res. Després van aparèixer els Barboes, amb les seves armes de foc, anunciant que l'atraparien. Al vespre es van sentir trets, però només van trobar les armes. Pobres barbuts. Els que van quedar estaven preocupats. Llavors Paima va cridar amb la seva flauta les d'ulleres, que arribant amb una llança màgica va reunir el poble per calmar-lo. Una altra vegada tots van dormir, al centre del poblat envoltats de torxes enceses. La nit semblava tranquil·la, fins que van venir 13 llanapumes. Sí, eren 12 més. Paima, des de dalt d'un arbre, va avisar amb la seva flauta a l'os, que abans que ells obrissin la boca, tocant amb la seva llança, els va dormir. Tot d'una, els pumes es van tornar persones, sorprenent al poble, perquè un d'ells era Tangoa. L'os, preguntant-li on estava la gent, el va portar a casa i baixant una caixa de fusta li va dir: estan dins. Era cert. Hi havia una petita ciutat amb la gent desapareguda de la mida d'una puça. L'os d'ulleres, girant la seva llança, va apartar les parets i sostre, i llavors la gent va créixer. Quan van buscar els llanapumes, ja no hi eren. Satisfet el poble, va preparar un gran sopar per l'animal valent. Com ho van triar com a guardià, va fer la seva casa a prop i Paima va ser el seu ajudant.